Bon dia, això no és veritat. Benvingut al podcast de la gent que el 9 d'octubre va dir: ostres, pensem a València a fer compolleta i a la manifestació, i després anirà a Benimaclet a fer-se una cerveseta, una casalleta i tal, i al final va quedar una cosa en plan Juego de Tronos, una miqueta raro. Parlarem avui del tema. Soc Pere Álvaro, @PereAlvaro a Twitter, i així està Twitterrorist, @Twitterrorist, i també Víctor, @taverner B baixa. Possiblement s'incorporarà Paula d'ací una estoneta, que la xica treballa, algú té que levantar Espanya i aquestes coses, i s'incorporarà quan podrà i parlarem una miqueta d'aquest i d'altres temes. Què tal? Com esteu? Bé. Expectants, com sempre. Expectants, com sempre. Bueno, més o menys començarem una miqueta per parlar de la manifestació que està el 9 d'octubre, la de la vesprada. La del matí, pues bueno, més o menys s'ha comentat en mitjans de comunicació que és una miqueta com sempre o pitjor, però bueno, la de la vesprada sí que, no sé, va ser jo... La veritat és que portava molts anys sense baixar aquesta manifestació, tant per tema feina com per tema personal i de més no podia arrimar-me. I donada que tenia la vesprada lliure per la feina i tal, dic, ostres, vaig aprofitar, baixarem, va ser una cosa una miqueta més pensat i fet 2 dies abans, doncs baixarem. I la veritat és que, bueno, no és res de com recordava d'antigues manifestacions del 9 d'octubre per la vesprada de, què sé jo, del 2001, 2002, que pot ser foren les últimes que vaig baixar, 2002, 2003, una cosa així. La veritat és que va ser una cosa pues, una miqueta estressant. Pels mitjans de comunicació més o menys s'ha donat una certa informació una miqueta equidistant, no? de pelea entre radicales de distinto signo ideológico o coses així. Sí, un poquet ébole. Sí, va ser una miqueta ébole. A mi la veritat és que em va recordar quan va passar tota la moguda esta de Charlottesville als Estats Units d'Amèrica, tots els nazis així en antorxes i tal, que de molts mitjans de comunicació als Estats Units van donar aquest rotllo de bueno, és que los dos bandos són igual de malos, realment. Sí. No? Una cosa, un tema una miqueta molt equidistant i molt sense embrutar-se les mans i tal. Parlarem una miqueta dels mitjans i tal, d'aquest tema. Bàsicament eren dos bàndols normals, un que vol assassinar negres, gais i etc. i altra gent que no. Sí, la veritat, va ser un tema... Després parlarem perquè, clar, aquí s'ha imposat un relat... Sí, la veritat. Aquí s'ha imposat un relat que no és el nostre relat i que ens l'han imposat, pum, així des de dalt, i ens ha caigut a sobre. Compte, que estàs a punt de cridar això de nosaltres no som d'eixe món. Nosaltres no som d'eixe món, sí. Se'ns ha caigut damunt un relat així monolític, no? I la veritat és que no sé quina capacitat de moviment tenim ara per a poder-nos escapolir una miqueta d'aquest relat que ens han imposat. La veritat és que, bueno, per comentar-vos una miqueta la meva percepció, diguem-ne, personal del que és la mani, vaig arribar a la manifestació que venia del centre de València, d'intentar entrar al Palau de la Generalitat, però n'hi havia una cua que te cagues, i quan jo vaig arribar al costat on estaven els nazis. O sigui, estaven els nazis i jo arribé per darrere i me plantaia enmig de tots els nazis. Jo, ostres. Veus com passes desapercebut? Sí, la veritat és que sí. Mucho me ha cambiado esto, ¿eh? La veritat, jo no recordava això. Una de les primeres coses que vaig veure és un tio llançant al contenedor de basura que eren exemplars de La Jornada, el diari aquest català que se presentava a València. Després vaig saber que és que havien destrossat la seva paraeta, la paraeta que tenien des de La Jornada, havien agredit a uns periodistes i n'hi havia un tio, recollint tots els exemples de La Jornada que estaven per terra i que estaven encara amuntonats i llançant-los tots a un contenedor. Reciclant. Hi havia prou Sí, home, tu pots ser nazi però cuidar del medi ambient, sempre. O sigui, no és una cosa que estigui... Molt bé, punt per als nazis. No són tan roïns, a veure? Cuidao. El cas és que vaig estar jo per ahir una miqueta i ja ens van canviar, diguem-ne, de vorera, mai millor dit, i vam anar davant on estava tota la gent, estan estelades i tal, tot molt bonico. I la veritat és que, bueno, l'agressivitat era màxima i després es van assabentar de que, diguem-ne, estaven just davant de per on tenia que eixir la manifestació. Per tant, era una contramanifestació
era una cosa que en principi, bueno, les lleis s'han canviat, el món de Mariano Rajoy pues és aixina, en principi és il·legal. Igual és constitucional, però no és legal. Home, si la meitat de la contramanifestació són els teus fills, sí que igual sí puntua. Sí, pot ser. El cas és que... És que no era una manifestació, a veure, era el Jomus Fan with Flags. Què? Des d'aquest punt de vista dius, vale, llavors no se podia fer res. Era un grup de gent anant a divertir-se en banderes. Claro. Lo típic. Fun with flags. Vale. El cas és que, bueno, van començar a arribar antiavalots, van contenir-los una miqueta, vas començar la mani. Ahí va sorgir el rumor de que els organitzadors de la manifestació del passacarreres, o com li vulguis dir, que la Comissió 9 d'Octubre, s'havia pirat. Havien dit, no se fa, i s'havien pirat. Després, no sé com està l'assumpte, és un tema que no conec exactament, però sí que és cert que al final, quan es va fer un parlament, ahí sí que estava la pancarta de Comissió 9 d'Octubre i tal, i sí que hi havia algú fent una espècie de parlament i tal. Jo això ja ho vaig veure una miqueta més de lluny. I bueno, no sé exactament no sé si teniu alguna informació sobre això, o si jo me comente que és el rumor de que va aparèixer per ahí. Home, vaig estar Digues. No, continua, per favor. No, vaig estar al costat del tipet aquest del polo blau, el que va defensar una xica dels nazis. No perquè tinc que explicar una miqueta, perquè jo estava comentant amb un amic i estava una miqueta flipat i dic, hòstia, pues tu sí que estàs... Digo, no, espera, és que érem tan poqueta gent que realment jo estava a prop de tothom. És a dir, qualsevol cosa que passara, jo estava a prop. Jo estava al costat d'aquest tio, que recorde que estava parlant en no sé qui, jo estava al costat dient, hòstia, està la cosa allà. Me vaig allunyar una miqueta per a poder enviar un missatge de WhatsApp en tranquil·litat i ahir vaig començar la gent a córrer al meu costat, jo vaig dir, corrés també, i després vaig assabentar del que havia passat, que era això. És a dir, érem 4 gats. És un dels temes que vull... És que era superioritat numèrica dels fatxes front a nosaltres, que crec que és una de les coses... Sembla que la contramanifestació érem nosaltres, realment. No, però una cosa que va passar també, que molta gent en veure els nazis i tot això estava enviant missatges o cridant per telèfon a gent que anava a anar a la mani i li no vingués que n'hi ha nazis. És a dir, que a partir d'ahí... Sí, això també va passar. Sí, és lògic, sí. També, quan has dit abans que si tenim informació sobre això, jo una cosa que volia dir era que aquesta mani tan espontània que va créixer del no-res contra aquesta manifestació que venien tots d'autobusos de Tortosa o el que cony s'estiguen dient, era que justament dies abans n'hi havia una piulada d'un senyor que va amenaçar de mort a Mónica Oltra, per cert. Sol passar, és una cosa jo... Errades d'aquestes, sí. Doncs ese senyor, el dia 5, em sembla, 5 o 7, no recorde, va dir que tenim una cosa preparada per a la manifestació del 9 d'octubre, ja veureu. No li vaig fer molt de cas, però ara ho recorde. És a dir, que tampoc tan espontani aquest clamor popular... No, és evident. I que tots foren Jomus i d'Espanya 2000 i de més... A veure, Víctor, què comentes? Esteu tirant la culpa i això d'aquesta ambigüitat és el 9 d'octubre i pot ser la manifestació en Elx, pot ser pel matí... És que sempre voleu veure, no?, per a... Esta pobra gent, pues sí, ells vegeren la identitat valenciana en perill i espontàniament van reaccionar. Sí, d'això parlarem perquè és el tema dels símbols i el relat. Que van reaccionar cridant Viva Espanya. Sí, jo soy espanyol, o sea... Per defensar els valencians. Sí, bueno, també altres frases de defensa dels valencians, Puigdemont al paredón, Artur Mas càmera de gas i contra el coleta metralleta. I se'm va semblar molt graciosa. O sea, una també molt bona per defensar la valencianitat és os vamos a violar. Sí, és una tradició valenciana. També, com comenta així un en el chat, iros a vuestro país. Sí, també va passar. I me van dir, vete a tu país. I jo, coño. Estic. Val que som castellonencs mai valencians, s'està fent una tasca molt bona a Facebook, però encara no ens hem independitzat Castelló i hem fundat la República Castellonera Lliure, no? No sé. No som mainstreams. No, la veritat és que no. Veig que ja està així Paula, @redeula a Twitter. Si pots saludar, Paula. La veritat és que me disseu sempre malament. Pues fent aposta.
Això sempre malament quan presenta algú perquè se queda, pues problemes del directo. Bueno, per continuar una miqueta el tema, vas començar la manifestació encerclats pel que eren els antiavalots, que ens feia una miqueta passadís, i era una miqueta Juego de Tronos. Lo de Cersei, quan anava a despullar per la ciutat i tiraven coses, era exactament igual, però gent amb banderes coronades i tal, insultant-nos, guarros, cerdos, iros a vuestro país, tal. Era un tema especialment violent. A la sèrie després Cersei se venja, no? Sabem tots com acaba lo de Cersei. Sí, jo també. Home, jo espero no arribar a tant. O sigui, tampoc és una cosa perquè no sé com tractarà Antena 3 una notícia semblant de fer esclatar el camp de Mestalla. Tots els joguls no ho sé. La veritat... No. Quina mascleta. Tenim una tradició de mascletades també molt gran, els valencians, però no ho veig. El tema és que la manifestació va continuar prou estressant. Jo estava a la part de darrere de la manifestació. El lloc més perillós perquè si te matxaquen per la part de darrere de la manifestació, que era on estàs junt de la capçalera, junt de les càmeres i tal, i és on te poden calentar de valent. La gent ens seguia per les voreres de les carrers insultant-nos. És que n'hi havia 3 manifestacions. Una en una vorera, nosaltres per mig i l'altra vorera passant pels carrers de València. Era una cosa una miqueta... Ei, me sentiu? Sí, ara sí. Sí, ara sí. Vale. Que estaves fent intents per entrar en... Estava explicant una miqueta lo de la manifestació. Més o menys. Que bé mos ho van passar, Ui. Vaig fer una miqueta de cardio. Vaig fer una miqueta... Vaig liberar una miqueta d'adrenalina també. Va estar realment molt bé. Va ser una jornada molt interessant. El cas és que... Jo estava entre la PortAventura o anar a la manifestació. Vaig dir la manifestació que la llegina va ser. O sigui, res comparable a PortAventura. Saps escollir? Sí. Bueno, és... Sempre. Entre PortAventura i Fatxalàndia, pues, no sé. Vaig triar Fatxalàndia, no sé. El tema és que, bueno, la manifestació al final va acabar... No va acabar al parterre, com jo crec que estava organitzat, sinó que va acabar a un dels ponts sobre el riu Túria. I una miqueta abans d'arribar a aquesta zona més o menys burgesa de València, com n'hi havia poqueta gent per les voreres i ja s'havien quedat una miqueta darrere, els fatxes i tal, ahir ja la gent en la que anava se'n va m'escapodir una miqueta, anar per aquests carrers i se van perdre. Després ja se van localitzar tots i van poder fer-se una cerveseta ja més tranquils i tal i parlar una miqueta del tema, però... Això parla per tu, perquè és que van continuar fins al final i que vam... Amiga. Lo que ens va passar és que els fatxorros sí que ens van alcançar. I la policia no ens deixava anar-nos-en per aquesta vorera del riu, ens va obligar a creuar el riu. I ens va estar escoltant la policia fins a plegar a Benimaclet. De fet, van estar reduint a uns 70-80 nazis en la zona d'Aragó i la Blasco Ibáñez per a que no passaren cap a Benimaclet. Cosa que no van poder aconseguir perquè, com tot el món sap, ja a les 12 van començar a fer caceria per Benimaclet. Sí, jo m'ho vaig perdre perquè vaig... Recordem que tot això és per defensar València. Sí, per suposat, evidentment. Que tot això és per defensar València. Les banderes d'Espanya per defensar València. Pegar a gent major per defensar València. Hi ha un rumor... Per defensar València. Hi ha un rumor no confirmat que diu que algú estava repartint senyeres coronades i que se van arribar a repartir unes 3.000 senyeres i tal, perquè tothom portava, a banda de la bandera del bou, de bandera espanyola normal, l'estanquera normal, tenen símbols clarament fatxes com banderes del pollastre, esvàstiques i tal, a no sé que fora tatuatges, així en plan que se veiera clar per les càmeres, no n'hi havia ningú. Però tothom portava la senyera coronada típica. N'hi ha que diu que això se va repartir i, clar, si tu li dones entre 3 i 5 pavos el que pot costar una bandera d'estes i ho multipliques per, no sé si van dir 2.000 o 3.000, t'eix una pasta, t'eix una pasteta que algú ha ficat taca damunt de la taula per a muntar aquesta performance. Home, jo crec que això és el germen de la societat, com seria? Societat civil valenciana, no?
N'hi havia alguna cosa per ahí, que era un tema, una sucursal dels catalans estos així, que també és molt graciós, la lluita anticatalanista dirigida des de Barcelona, que també seria, diguem-ne, un gir així molt curiós a tota aquesta moguda. Catalans no imperialistes, ja serà necessari que no vingueren així al nostre territori a conquerir-nos. Si és que sou males persones, és que no ho penseu. Parlant de males persones, el cas és curiós que els homus estigueren dient que els catalans anaren de València i tal, per a 3 dies després anar ells a pegar-se a Barcelona. A Barcelona. Sí. Exacte. A pegar-se entre ells. Això em va semblar una projecció molt graciosa, perquè, clar, és que precisament a Twitter ho estava comentant, perquè estàvem parlant de la moguda aquesta dels famosos radicals italians, que són els que munten el Dalí a Barcelona quan hi ha alguna manifestació independent o antifa o el que siga, no? El rumor aquest, creat a la redacció de La Vanguardia, una notícia falsa, sobre suposats centenars o milers de radicals anarquistes italians, van cada 2 per 3 a Barcelona a liar-la. En manifestacions del rotllo i tal, no? I algú comentava de que per no sé quin punt se veu que per la zona de Castella, que li recorda una cosa així, a nord de Castella, Castellalló i tal, són sempre radicales bascos. I fa una manifa de gent i tal per tota aquesta zona i radicales bascos, no sé què, la armen i tal. Jo vaig comentar, és molt graciós perquè sempre que hi ha alguna cosa a València són radicales catalanes. Hi ha un grup de gent que mai se manifesta al seu poble. Es un grupo de gente que de lo que pasa en el seu pueblo se la suba. Ella está enviando, hostia, una manifestación en Valladolid, tío, a ver si podemos ir, tío. Puta Valladolid, organizaros un poquito, que quiero manifestarme por Valladolid. ¿No? Una cosa aixina, ¿no? És un tío que em va semblar molt graciós. L'Erasmus Molotov, li vas dir, la vas batejar. Tota aquesta gent que se movia a diverses ciutats a liar-la, no? Era, hòstia... A veure si fan alguna manifestació a Eivissa, tio, aquest estiu manifestació a Eivissa, taca, i muntar-ho ahí, no sé. M'estic imaginant ara una mena de creuera anticapitalista amb 2.000 persones en un ferri i que vayan doncs mira, a Barcelona, a Roma, a València, i tots que siguen del Black Bloc o alguna cosa així, tots encaputxats, tots en el ferri, esperant arribar. Agafar a pena de... Fan la seva cosa i se'n van. Yo lo veo. Yo como persona que me dedica al turismo, yo lo veo. Tú ves que eso podría ser un emprendiment nostre, ¿no? Sí, sería, yo lo veo como empresa, los rojos en el mar. Los rojos en el mar. Paula està donant una nova frase a aquesta gent valenciana, Espanya 2000, los rojos en el mar. La veritat és que va semblar... Vaig a patentar-ho. Sí, va semblar una projecció molt interessant perquè, clar, gent que la majoria d'ells no eren de València perquè realment era gent que havia vingut d'altres bandes i tal, i gent que després, com tu molt bé apuntes, 2 dies després estava a Barcelona liant-la, ens acusava a nosaltres de vindre de Catalunya a manifestar-nos per València i tal. I aquesta és una de les coses que ha quallat en el discurs. És a dir, costa molt barallar-se en gent i dir, no, és que mira, no érem gent d'ací del País Valencià que ens estaven manifestant així, al País Valencià, a València, a la nostra ciutat, que n'hi havia algú que igual venia de Catalunya, d'alguna assemblea i tal. Sí, és prou fàcil. De fet, crec que n'hi havia algú per ahí del tema de les urnes i tal. Crec recordar que algú va comentar que havia vingut algú de tot el que són les coordinadores aquelles del referèndum i tal. Però, en general, el 90% eren, òbviament, valencians, especialment perquè tu miraves les cares i n'hi havia gent que te sonava del rotllo i tal. De Twitter vam reconèixer uns quants, gent del rotllo d'altres anys, gent així del geriàtric de la independència, pues estaven per ahí i tal. Sí, perquè no li puc dir d'una forma a estos senyors, son senyors majors que corrieron delante de los grises y también dándolo todo, yo que sé. També seria una coseta dir que tothom allí era nazi, ¿vale? Sí que n'hi havia nazis, òbviament, Peña de Llomus, Peña de España 2000, Democracia Nacional, los ebrios patanes del jurado de siempre. Moltes famílies, molta gent també se va afegir a la manifestació.
O sigui, tu veies que a la contramanifestació, diguem-ne, vas veure que n'hi havia molts espontanis que des d'una segona o tercera fila a vuestro país, guarros, catalanes, no sé què. Vas veure que un tema del que tenim que explicar una miqueta, que ja en l'anterior podcast ja més o menys vam parlar una miqueta per damunt del gir cap a la dreta de la societat, més o menys influenciat per mitjans de comunicació. El tema aquest un poqueta crític, no?, que la gent s'ha pres d'una forma crítica que la Policia Nacional puga repartir hòsties pel carrer a gent que està votant un diumenge, que no està fent res delictiu. Exactament igual, o sigui, diguem-ne que la gent va veure, hòsties, los de las esteladas, la sexta noche no me ha engañado, ¿no? I, clar, és començar de hijos de puta, tal, no sé què. Clar, és que ahí s'ha creat com un ambient d'odi, gent d'esquerra indepe o com li vulguis dir, i clar, la gent, diguem-ne, han atiat, per dir-ho d'alguna forma, diguem-ne, aquest odi, aquest rebuig del paper dels mitjans de comunicació més o menys clar i preocupant, no? Durant mes i pico i tal s'ha estat venent pues, la idea de que la CUP eren una espècie de colla de genis del mal, malèvols, no? Que estaven a Gabriel ahí en la seva fortalesa del mal, ahí planejant cosetes, de que, no sé, de que los catalanes hacen cosas pero son cosas malas, ¿no? Que és una societat malalta, que els xiquets estan manipulats, que la TV3 manipula. Hombre, tío, no es que manipule, es que la TV3 es la única que manipula. Claro. Ha de ser una miqueta desde la redacció de OK Diario. Escriure, la TV3 manipula. Si en ese moment no se trenca un dit, en el teclat no n'hi ha justícia al món. O sea, en ese moment, la falange, nunca mai millor dit del dit, se tindria que trencar en ese moment, dir, no aguante més, jo això no puc suportar, i cac, trencar-se ja sola, no? Perquè és que és una cosa realment, crec que realment molt greu. S'ha fet, diguem-ne, una feina dels mitjans de comunicació de presentar Catalunya, el catalanisme, tot lo relacionat en Catalunya com una cosa terriblement negativa. La veritat és que una miqueta, jo, un moment que vaig alçar la mirada, diguem-ne, perquè jo anava en la manifestació mirant a terra, no? Per dir, no estoy aquí, estoy en otro sitio. Vaig alçar una miqueta la mirada i era una moguda perquè eren totes les façanes plenes de banderes espanyoles, les voreres plenes de banderes espanyoles i de banderes coronades, i ahir davant de la manifestació hi havia 2 estelades i una bandera antifa. És que era una cosa que és que érem com realment 4 gats, no sé, vaig flipar, era com un ambient realment molt hostil, és el que volia dir, que era un ambient, visualment era molt hostil, era com estar molt sol, com 4 gats realment. El problema va ser de que ens van acompanyar durant tota la marxa, a lo millor no era ni la meitat del que eren matros, però xiaven moltíssim i estaven molt rabiosos. De fet, jo em girava i me veia dones, un home se me va girar i me va dir te voy a violar puta. Una dona me va dir ahí te follen i jo pensant ojalà, però bueno, no crec que ho digueren en la mateixa pensament que jo crec, no? El fet de que te s'enrabiaven i el ditet, no? Jo també tinc que admetre que tinc molta malòstia i me vaig enfurissimar molt, me vaig ficar molt rabiosa i quasi me peguen 2 o 3. He de dir-ho i he de confessar-ho perquè tinc molta malòstia i tinc la paciència molt curta, en aquest sentit. I perquè el meu germà me va agarrar i un amic meu me va agarrar i me van dir si no aniràs a més. Però és que la sensació que dius, Pere, és que com que estàvem sols i estàvem sent atacats per tots els bàndols, per dalt, per baix, per darrere, per davant, la policia fent cas omís a el que fèiem. Llavors és un poc que no sabies què fer, era això que si damunt me vaig sentir, jo almenys me vaig sentir superdesprotegida ja per part de les altres associacions que havien organitzat la manifestació. Va ser tot molt... Això parlarem una miqueta. Ara, no sé exactament els números, perquè tampoc no m'he volgut informar per a no deprimir-me, perquè sempre els números a la manifestació sempre és una miqueta, sempre és aquesta part de les matemàtiques que no són una ciència exacta, no? És la part que se'n va una miqueta. Sí que eren un muntó de gent, era gent que ens seguia i era gent que va rebre, diguem-ne, espontanis que n'hi havia pels carrers del centre de València i tal. Generalment, en aquestes manifestacions sempre passes per algun punt en el que estan concentrats i estan controlats per els antiavalots que te diuen, vete a tu país, no sé què, no sé quantos, tal, i tu passes per davant i no els tornes a veure. Val? Ahí no, ahí és que ens seguien físicament per tota
tota la manifestació, i jo no me lleve del cap la idea de que eren més que nosaltres. No eren més que nosaltres, no ho eren. No ho eren, que quan vam acabar la manifestació, moltíssims van a seguir, quan vaig ficar en les escales no eren majoria. De fet, és que nosaltres també ens vam agrupar, o sigui, ens vam ajuntar moltíssim i semblaven menys, però nosaltres érem el doble o el triple. El que passa és que això, aquells hi havia molts, de fet, anaves compte, no eren diverses fileres de gent, era tot el mateix, jo veia tot el rato la mateixa, m'estalvia l'adjectiu, al meu costat, o sigui, jo des de que va començar la manif fins que la vam acabar la tenia tot el rato al meu costat insultant-me. ¿Vos vau passar el WhatsApp o algo? No sé. No sé, me va desitjar que me follaren i no me va dir res més. No volia ella. Hòstia. Al dir una cosa, que es que el lema de la provocadora Mani era sí al valencià. Sí. Algo tan imperialista com sí al valencià. No, que a mi m'han plegat a justificar el que van passar el dilluns gent d'esquerres, o sigui, recalque esquerres, perquè és que era una manifestació per la imposició del valencià sobre el castellà, i jo pensava, bueno, és que on estem? En Valladolid? O sigui, vull dir, no sé, si estiguem en Valladolid, pues sí, pues pot ser una imposició del valencià al castellà, perquè la llengua d'allò és el castellà, però com mai posar una llengua pròpia, autòctona? O sigui, i quan és la minoritària, no? I a mi això, la persona que és que avui m'avorria molt, sabeu? I jo estava discutint amb els blaveros. I tots me justificaven, tio, la violència que van patir el dilluns. Jo estic flipant. Del tema del que és l'esquerra esta cafè comercial o l'esquerra esquerra tricornio, que també li diuen per ahí. Sí, ese nom és un nom que també m'agrada, és esa part d'esquerra que defensa la policia sempre. Pues algo habrían hecho. Així s'ha perdut mitjans de comunicació, diguem-ne, han imposat un relat. Nosaltres no tenim cap capacitat de transmetre un relat nostre propi, estem totalment venuts, que és una miqueta... O sigui, la idea de que això eren uns catalans que havien vingut de Catalunya a València, a liar la València, i que gràcies a joves valencians, patriotes, democràtics, el tema s'havia espatllat i tal, i això és un tema que ha colat. És un tema que ha entrat total i que per Twitter te trobes inclús de gent d'esquerres de, bueno, yo no defiendo a los nazis, pero claro, si vas a Valencia a liarla... Sí, esa es la frase exacta, ¿eh? Sí, és normal, no? Com dient, jo que sóc líder de la lluita antifeixista hacia el meu poble de Castella, jo t'explicaré realment. O sea, és una cosa que dius, tio, calla't, per favor, no me toques. Hem de parlar algun dia un podcast, però fins i tot el podcast que siga de l'esquerra aquesta. L'esquerra federalista, però no. L'esquerra de derecha. Antes facha que rota. ¿Me sentiu? Sí. L'esquerra derecha has dit, ¿no? Sí. El tema és que, claro, a mi em preocupa aquesta incapacitat que tenim per a mostrar un relat alternatiu. Jo és que no sóc fan d'aquestes coses i fer molta conya, però, claro, el no tindre, diguem-ne, un canal autonòmic propi que puga donar, jo què sé, que igual no ho fa, saps? Que també tampoc aquí podem demanar miracles. Un mitjà de comunicació autonòmic en general, ja sigui una ràdio, un diari, el que siga, que puga donar un altre relat dels fets, la veritat és que es deixa tots una miqueta venuts a l'aspecte. Que és una miqueta de l'atac de la TV3 manipula, de dir, no, mira, manipula, tampoc vull ficar jo la mà al foc i tal. Però el que sí que fa la TV3 és donar un relat que no és el teu relat. No és el relat que venen els mitjans des de Madrid d'una manera hegemònica, perquè tu agarres l'escaleta de l'informatiu d'Antena 3 i li ho passes als de la Sexta i fan l'informatiu igual, saps? No se n'adonen. Una miqueta, Claro, i per això no, és que manipulen. No, perdona. Diuen unes coses que no és exactament el que tu dius. No, que això és una miqueta a Turquia. És a dir, ja no és... N'hi ha gent que pensa diferent i tal. No, així és status quo i si penses diferent t'han adoctrinat. T'ha adoctrinat la TV3 encara que no t'arribi la TV3 o, per exemple, vius a Sevilla i t'han adoctrinat. La TV3 o no sé com... De fet, també recordo, és que segur que sempre m'estic pegant en blaveros. De fet, recordo una volta que me van dir, però... Per Twitter. Home. Físicament, encara no he plegat a les mans. Pues això, una volta, en una de les discussions que vaig tenir per Twitter en els blaveros, me va dir, però és que el valencià i el català no és la mateixa llengua. I les vaig dir, hòstia, entonces com jo i tota la meva família hem entès des de sempre la TV3, no?
és un poc... Mon pare tota la vida, quan vaig ser a TV3, vas començar a veure Dragon Ball ahir, el fet té els capítols gravats. I me va dir, això és perquè tu pensis així perquè de la TV3 el xicoteta t'adoctrinaven i ara que lo mateix i ara t'ho creus. I jo, sí. Ja. Que la TV3, si quan era xicoteta, en el Super 3, te diuen que el valencià i el català la mateixa llengua i tu t'ho creies. Però és que a més ho entenia, saps? O sigui, és que a més ho entenia. Perquè ho feien en valencià. Claro, o sigui, és que ho diuen de valencià perquè els valencians mos ho creguem i després canviaven el registre al català i ho enteníem igual, perquè mos havien llevat el cervell només en això. És curiós com de València a Barcelona la llengua és totalment inintel·ligible, però per exemple, diguem, Logroño a Buenos Aires és la mateixa llengua. Exactament la mateixa. Sí, o sigui... No, que això de que Logroño a Buenos Aires és la mateixa llengua, però després li poses un videotutorial en algun dialecte sud-americà i ja Segona Guerra Mundial, Tercera Guerra Mundial. Suscríbanse y dale like al canal. Ahí estamos. Pues m'agrada molt perquè som una miqueta anti la sexta noche. O sea, no es un interrumpís. Oh, perdón, habla tú. M'ha encantat molt. O sea, jo estava una miqueta callat i dic, hòstia, som l'antisexta noche. Està molt bé. Això tindria que fer-se més. Ara quan que dirà a Juanjo que entra algun dia, com serà Linda, no sé si serà parlar a ningú. Ja està. És veritat. Tenim un projecte de ficar así a un Maruenda que ens porte la contraria de eso no es verdad, es que no me dejáis hablar, habla tú. I així ja... És una idea seva per a que això tinga més audiència. O sigui, que no sé si podríem fer... No sé si hauríem de fer cas. A banda d'esta ausència de real alternatiu és aquesta pèrdua del carrer i tal, de la presència al carrer, perquè, clar, era una cosa de... Com tu molt bé havies dit, Paula, estaven com molt a soles. I això jo comento perquè se vol fer una manifestació pel tema finançament, que ja s'ha canviat la data unes quantes voltes, que ara ja no sé què serà del tema, que se vol treure molta... Novembre serà? Sí, 16, crec, o per ahí. Se vol treure molta gent pels carrers de València a demanar millor finançament i tot, que és una cosa prou justa. Catalanista i ja està. A més, segons... Jo tinc que dir una cosa. Últimament parlem Harcha, sabeu qui és, no? Sí. Veiem este retuit, sí. Bueno, pues diu que ell vol que el dia que fem la manifestació a favor de l'infrafinançament, o sea, a favor no, o sea, en contra del infrafinançament que tenim, tot el rotllo de que està muntant Compromís el PSPB per reivindicar a l'Estat, que vol que ens unim tots els valencians perquè ja que ens afecta a tots els valencians. El que passa que el pobre no se dona compte o no vol donar-se compte que això no pot ser així, perquè els blavers tenen un encegament tan fort, tan fort a l'odi cap a tot el que no siga el PP i Unió Valenciana, que el que fa és que esta manifestació encara mos la contramanifestaran i faran qualsevol tonteria. Més unimos, que som valencians, compromisos, mos puguem unir en contra de l'infrafinançament, oblidant-nos ja les subnormalades i les tonteries antiacadèmiques que ells pensen ells. Unimos tots en lluita. Ja veuràs que també s'armarà, i acabarem pegant-nos tots. És que som més palurdos, tio. És que és el que estava, diguem-ne, comentant. Clar, és que la pèrdua aquesta del carrer, que jo, més o menys, és una opinió molt personal i tal, no sé jo, això com se pot ara organitzar una manifestació massiva i tal, i tot el tema. La veritat és que no tinc ni idea. Que si hagués estat una manifestació més gran amb molta gent i tal, molt probablement la cosa seria una miqueta diferent, però és que, clar, la idea que jo tinc és que no sé si exactament se pot mobilitzar a tanta gent realment, i no sé, perquè tu mateix estàs apuntant, si aquesta manifestació no seria molt fàcil rebentar-la des de dins. La veritat és que no tinc massa idea. Cal dir que aquesta manifestació està convocada només per Compromís, que sí, Compromís porta més temps que la resta parlant d'aquest tema, però en aquest tema està des de Compromís fins al PSPB, Podem, també la gent que va expulsar Ciutadans. Sí. També està, jo què sé, UGT, Comissions Obreres... N'hi ha moltíssim, sí. No és només un partit o dos, ni només partits, és a dir, és una cosa gran. O s'intenta que sigui una cosa gran. Per el tema que ha dit Paula. És a dir,
Si tenim més finançament i els hospitals estan millor finançats, tu què vas a posar-te en contra ahí? ¿Qué vas a dir? ¿Quién es el teu argument? ¿Algo dels catalans? Ya, claro. Claro, es que es su argumento. Claro que son capaces y van a hacerlo. Y farán una contramanifestación y van a hacerlo. Y es que yo estoy segurísima. Ahí, sobre qué tema de Catalunya, ja més o menys ha quedat prou clar que Catalunya és aquest home de palla, clarament, no? Contra el que qualsevol cosa que no t'agrada és la nova Venezuela. Catalunya és la nova Venezuela, ¿no? Lo lances ahí, lo amolles ahí, y es como escudo para siempre, ¿no? Una cosa així que ja així s'acaba l'argument. Voldria recordar, perquè ho voldria haver dit abans i se m'ha anat una miqueta del cap, que diguem el que seria una espècie d'aperitiu del que va passar el 9 d'octubre a València va passar uns dies abans a Saragossa, on una reunió, una xerrada que havia organitzat Podemos d'allí per a debatre del tema català va ser rebentat per gent, ciudadanos aragoneses preocupados, i després se va descobrir que, que s'havien enviat missatges per WhatsApp gent del PP, gent de la policia, n'hi havia policies de país allí, policies nacionals i tal. Diguem-ne que aquesta gent que s'havia concentrat, que van tindre que eixir la penya de Podem, va tindre que eixir, diguem-ne, mig amagada, en seguretat i tal, no com Ferreras, no, de veritat, que va tenir que eixir en seguretat i tot el rotllo. I, clar, entre altres coses, per exemple, Ada Colau tenia que fer el pregó de la ciutat de Saragossa, tal, no sé què, una cosa, i ja no va. Ja no ha pogut anar, que crec que això va passar el 12, ja no ha pogut anar, no ha anat. O sigui, és una cosa que realment veus que n'hi ha un moviment ben clar, espolejat pels mitjans de comunicació, aprofitant el tema català. Per ahir hi havia la notícia de que al País Basc, o que a Galícia, no me'n recorde, un del PP, demanava garanties de que el tema de Catalunya no se contagiaria tal. Ahir per Twitter moltes de les coses és que algun dia ho tocarem una miqueta el tema perquè seguisca uns quantos comptes del Consell a Twitter i cada vegada que fiquen alguna cosa de hoy me he levantado con dolor de cabeza. Dolor de cabeza como en Cataluña, ¿verdad? ¿Quieres eso para Valencia, no? Cataluña, dolor de cabeza. Claro, es una cosa... No es una parodia, és així. És que és pitjor, és aixina, tot és aixina. No tens el timeline de, jo què sé, Mònica Oltra, de Pere Fuset, de Marsà, de que vulguis i tal. Hola, buen día, ¿qué tal que usted? Buenos días, como en Cataluña, ¿verdad? Eso es lo que tú quieres para Valencia. No lo permitiremos los valencianos. Hostia, tío, por favor, moderate una miqueta, fill de puta. Esperad que lo me diga 2 tuits més i ataques, però deixar una miqueta que respire i tal, no? És una cosa realment molt matxacona. Jo m'he barallat en uns quants d'ells que són bots, per tant no m'importa, perquè són bots, se nota que són bots i tal, que les pots dir el que vulguis. Que la mateixa icona. Sí, no hay nadie al volante, nom propi, seguit de 8 números. Sí. I 2 o 3 seguidors. I 2 o 3 que també són... Sí. Que també són bots i és un poc... Cantes hueles. I que fan retuits d'Instagrams de ties de 16 anys americanes i coses així. Sí. Home, perquè també suposo que estàs en algun servei d'estos de consigue followers o consigues més retweets i tal, i se veu que pues, són gent que se dedica a fer 3 o 4 faenes, a tema de bots del PP i tal, però temes també de moure coses d'Instagram, el que siga. És que és molt graciós. De fet, hi havia un que no tenia cap follower. Y vas a decir, ¿no tienes followers porque no tienes amigos o es que has hecho la cuenta ahora mismo para decirme esto, capullo? O sea, vas a mollar una cosíssima perquè vas a dir, tio, és una miqueta violent, o sigui, no vull discutir en un bot, o sigui, col·lega, no vaig a perdre el temps així discutint, no hay nadie al volante, o sigui, no pense fer, ja està. Més o menys lo que volia comentar, una miqueta això, simplement, la meva opinió, i també Paula estava en mi, i també Israel, que avui no ha pogut participar de lo que va ser la manifestació, i especialment incidir una miqueta, una cosa així que, per a no fer-ho tan llarg, i incidir una cosa en el tema del relat, no? De com s'ha perdut el relat, de com se'ns ha imposat un relat des de fora, que jo no sé fins a quin punt tenim espai per a mover-nos, perquè qualsevol cosa que puguem fer... com en Catalunya, ¿Quieres? ¿Tú no ves que en Catalunya es la sociedad rota? Bueno, bon dia, és que m'agradaria augmentar les classes de valencià, com en Catalunya. Eso lleva al independentismo, todo eso de lenguas y tal. ¿Por qué no en castellano, que nos entendemos todos, no? Es esa cosa de
és una miqueta si l'argument que és una miqueta tonto de la guerra cultural, que jo sempre ho considero una miqueta fer-se trampes a un mateix, de no faré tal cosa perquè si la faig incentivaré que ells facin tal cosa. Crec que és una miqueta trampa perquè si no mai faria res, no? Però la veritat és que claro, s'ha començat a crear un moviment d'impedir que se puga fer coses en València, de que se pugui fer coses millorant l'autogovern, millorant... de que qualsevol cosa que tu pugues fer políticament, ràpidament li fiquen la lupa, ui, com los catalanes, i ja ràpidament Tribunal Constitucional o el que siga, pues tancar, i a banda de que políticament és un argument molt potent per a l'oposició així al País Valencià. Des de Madrid s'ha donat l'autobombo aquest, s'ha donat la idea ben forta de que els catalanes hacen coses malas, i si ells són capaços de relacionar qualsevol mesura del Consell Valencià en coses que han hecho los catalanes, allà la tens liada perquè tenen un argument d'or per a, diguem-ne, atacar a qualsevol cosa que puga fer el Consell. I a mi em fa una miqueta de por això de que políticament ens han tancat dins d'un redil molt menudet en el que qualsevol cosa que fem que se puga relacionar en Catalunya, independència, autogovern, tal, pum, nos la tallaran ràpidament, i això, clar, en la situació en què està el País Valencià de subordinació i tal, és pràcticament el 90% de les coses xules que m'agradaria que pogués fer el Consell. I no sé si voleu comentar alguna cosa d'això, que és una miqueta... Tu, Paula? Parla. L'antisexta. No, el que diu Pere, que sí, passa això, però passa això dins de lo de sempre, l'entorn del PP i de més. No sé, jo crec que la gent està veient una mica que és un poc estúpid tot això, perquè abans sí que podries justificar-me que el bloc era catalanista perquè té les 4 barres i no sé què, però que ja que estàs dient que polítiques del PP són catalanistes és... No sé, tio. No sé. Ja, prou. És una argumentació que no és d'ara, és una argumentació que ja ve des d'època de la transició, falsa transició de la democràcia. Jo li dic falsa. Falsa democràcia. De la falsa democràcia que tenim, de la pseudodemocràcia. I és un discurs que com ha estat molt enfonsit ja dins de lo que és la burgesia mitjana i més gran valenciana i que ajuda moltíssim a les mitjans de comunicació, s'ha clavat moltíssim en el pensament de la gent. I és el que tenim avui en dia. I l'academisme és l'únic que tal volta està reeixint en aquest sentit cap a anar-se'n d'aquest pensament. Però les persones que continuen veient el telediari, continuen llegint les províncies, van a continuar reeixint i continuaran per nosaltres. I per tot aquello que fa gent ha sigut el Catalunya la culpable. Tot és Catalunya. No, és que li veig una gent que és una massa, diguem-ne, crítica de gent. No sé si dir-lo majoritària, però sí pot ser majoritzada. Mira, jo tinc una teoria. La majoria passen dels 60 anys. La majoria passen dels 60 anys. Deixem la naturalesa córrer. Ai, sí, no passa res. Nosaltres també se fem bé, saps, Paula? Ja, però segons la naturalesa, jo amb 27 i jo 60 i me queden encara anys, no? O no serà avui, igual, ara me dono un infart i me mort, no? Però vull dir que parla una miqueta així, quan jo tingui 60 ja no és una majoria la que parla d'això, ja som la majoria de nosaltres. Però també és de veres que n'hi ha el que estava dient, també és el món de l'acadèmia, el món universitari, el món ja més estudiat, sí que és el que s'ha desvinculat de tot això, que és el gran problema, que som els més joves. En la majoria, òbviament hi ha persones de 50-60 anys que tenen aquest pensament també, no? Però ja no és una majoria com a les persones de 60 anys que per motius obvis que els meus iaios, per exemple, no van poder tindre una educació superior, per exemple, no? Això també hi ha que tindre-ho en compte i és molt més fàcil manipular una persona que no és que no tinga educació acadèmica, sinó que no s'ha preocupat mai per una culturalització de si mateix i que s'ha fiat sempre del que li han dit, que una persona crítica que s'ha ocupat des de que és més o menys que és jovenet o no tan jovenet a llegir, contrastar i mirar i ja crea un pensament propi a través de lo que és de més li donen. Avui estic molt sèria, Això no pot ser. Està molt sèria. Suposa que aquest podcast és un podcast d'opinió política i humor. Hòstia, tio, és que estic molt dormida i estic seriosa. És que tot el dia he estat a soles i estic molt avorrida. No, bueno, per a matar una miqueta aquest tema, estem més o menys ahí d'acord en moltes coses. Jo és que és el tema que de l'herredat, que més o menys és el que me preocupa, el tema de que resta lluitant contra
tot un relat muntat en mitjans de comunicació d'una forma molt hegemònica i que, ostres, és que són els mitjans de comunicació que alimenten tot de gent, o sigui, la gent, el seu ideari polític o el seu ideari en general front a un esdeveniment és una cosa que ha llegit o que li han dit als mitjans de comunicació. És molt difícil que una persona digui el diari, tal és blanc, Antena 3 és blanc, és un gris molt claret, Telecinco, és un blanc, possiblement. És molt difícil que aquesta persona ja no diga és negre, però que diga no, és gris fosc. Hòstia, si t'està tothom dient que una cosa és blanca, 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 i que com a molt és gris claret... Però que molt... això seria ser radical. Claro. Sí, és molt difícil, no? O sigui, l'espai que... Sabíeu que en Catalunya també havia gris, eh? O sigui, aneu en compte. Sí, claro, ya directamente el color gris, ya directamente, sí. Catalanista, el gris també és catalanista. Tots els colors són una miqueta catalanistes a la que pense. És una cosa... Vaig a llevar-me els ulls com a valencià que soc i no veuré els colors mai més. El tema és... Bueno, més o menys és el tema que volíem parlar. Jo volia parlar del tema de la manifestació que està el 9 d'octubre de València, que per a mi va ser una sorpresa molt desagradable. Simplement per recordar que, com he dit al principi, jo havia anat a altres manifestacions, tant del 9 d'octubre com el 25 d'abril, que anaven en un altre rotllo, i aquest tema de mobilització de la dreta tan fort que n'hi ha ara, no només a València, sinó a tot l'estat espanyol, la veritat és que per a mi era una cosa desconeguda, que tu sabies que estava per ahí, però jo mai ho havia vist a este nivell tan gran i més o menys a veure si la cosa pues, pot canviar o jo què sé, jo el monyo ja rapat ja el tinc. Ja te van dir ahir que podies pintar, que te podies ficar-te entre els nazis que no destacaries. Què t'ho van dir ahir? Jo crec que si guanyen ells, jo el cap rapat ja el tinc. Jo ja el tinc adreant. Ja sou vosaltres a veure què feu, però jo el cap rapat ja el tinc i endavant, faena feta. Pues no sé, jo mataria el tema per no fer-ho tampoc tan llarg. Jo imagino que possiblement aquest tema torni a eixir i tal, perquè clar... Mos ha marcat. Jo de fet el dia següent vaig estar prou decaiguda moralment, me van desfer moralment parlant, ara estic prou millor, personetes van vindre a Vilareal, van vindre al museu, amics meus i demés, que me van animar moltíssim, però vaig estar de veres, no vaig dormir de l'adrenalina que tenia en el cos i vaig estar prou malament, No... Jo vaig arribar a casa i vaig fer una cadena de tuits molt lamentable, però que va tenir un munt de retuits. Sí, jo, de fet, vaig retuitejar i també vaig fer un altre, també porta quasi 500 retuits. Sí, a mi el que feia una miqueta de ràbia, perdó, és tota aquesta gent de no, tranquil, des de Catalunya no vos deixarem a soles jo. Mira, no és això del que estic parlant, imbècil, no gira tot al voltant del teu cul quan trigaràs en una estrella. No. Jo sí, jo les dava fab perquè dic, mira, tio, te vaig a donar fab, però no te conteste, tio, perquè no va de la teva petita comunitat autònoma de 4 províncies dirigida per Harry Potter, val? És un altre rotllo que sobrepassa tot això, vale? I ja està, i sí, jo que sé, que no, que sí, que me sembla molt bé tot lo vostre, però que me la suda, tronco. I està, me feia una miqueta de ràbia, i esos tuits. És benintencionat y de buen rollo. No, tranquilos, porque cuando nos independicemos no os dejaremos caer. Mirad, catalanes, Valencia se ha perdido para siempre. ¿Queréis eso en Cataluña? Yo, tío, dile que te pegue en la cara, tío, que te pegue una puñada, tío, perquè és en plan, m'importa una puta merda el que t'hagi passat ara mateix en Catalunya. Nosaltres estem així pegamos en nazis, en altres sentits, per culpa vostra. Vale? Sí, sense vosaltres voler, entre moltes cometes, però sí, ahí estem. Claro, sense voler, òbviament, ells no ho han volgut, però vull dir, perquè estan rabiosos per el que està passant a Catalunya, ho estem pagant nosaltres i damunt mos venen així de paternalistes tranquils que nosaltres ho solucionarem. Aneu a fer la mà. Jo vull dir una cosa, que és que si volen ajudar de veritat, s'independitzen, una vegada independents, facin una mena de Mossad KGB català. No, ho dic de veres, ho dic de veres, tant de bo. Com el català i... Sí, igual que en van fer els jueus després de quan va caure el nazisme, que van fer caçadors de nazis i tot això. Sí. Això millor de que no passa res. Quan ens independitzem podeu vindre així, com si fos una mena de la meca del professor valencià. Pues molt bé, xics, segur que sí que ho mataria més que res, perquè si no ho estaríem parlant tot el puto dia i la gent que ens escolta també té, jo que sé, cordura encara i
I, bueno... Però de veres te fies de la cultura de la gent que mos puga sentir? O sigui... Innocent, Paula. Soc molt innocent. Tens raó. Perfecte, va, canviem de tema. Canviem de tema. Tenim així algun tema per a tractar? No me'n recorde més o menys, però com el tema aquest està... Jo tenia un. A veure, sí. Jo volia parlar, el que t'havia dit abans, de les frases que hem vist aquesta setmana. És a dir, aquesta setmana tant el tema del País Valencià com de Catalunya, etc. Han hagut una mena de frases que jo dic memorables, que han dit polítics, però també algun diari, i volia remarcar frases com aquestes, d'Inés Arrimadas, que va dir això va ser l'11 d'octubre, quan Catalunya va declarar la independència durant 8 segons, per a deixar-la ahí en stand-by. Què 8 segons, tu? Sí, és com quan poses el porno i li dones a pausa per a que carregue, i després ja va tot. Una mica aixina. Doncs, eixe mateix dia, no sé per què t'ha fet especialment gràcia a tu, Pere, però... Vamos a explicar la independència en streaming. I m'imagino els puntets rodolant i la gent, i ara què? No, hi ha que deixar que se carregui una miqueta. Fem Jo no dic res. No se talla. Jo no dic res. Així després no se talla. Twitterers no dic res, però hi ha una conversa en el bar entre Taverner i Pere. Van dir coses del porno i penjar a pàgines web i tot, Jo no digo nada. No vull saber res d'aquest tema, per favor. Jo no me'n recordo res perquè anava una miqueta borratxo. Això dic que daré davant del Tio, la Casalla se li va afectar massa, tio. Casalla, porno, València i Taverners. Amb això ho deixem tot. Sí. Retornant al tema... Ho vaig passar molt bé. Continua. Retornant al tema que no té res a veure amb el porno, quan van declarar la independència aquesta de 8 segons, que 8 segons donen per a molt, com també Pere sabrà, sí. Volia dir que Arrimadas, molt seriosament, va dir cap alcalde nostre donarà suport a la independència. Però què alcaldes? Evidentment. Té els mateixos alcaldes que jo sense presentar-me a Catalunya, que són 0. Per això ho dic. Sí, és que per això aquesta frase em va encantar. És que, perdoneu, és que és molt graciós perquè és el tema de que ella ho amolla i una persona que no sàpiga, que no estiga format, com diu Paula molt bé, Ciutadans igual té una dotzena d'alcaldes i tal, en pobles catalans i tal, i no té cap. No has de dir, va Inés, que no tenéis un puto alcalde, gilipollas. O sea, no hi ha ningú en tota la Sexta Noche o en tot el Rojo Vivo que diga, no, espera un moment, Arrimadas, no teniu alcaldes. És una cosa que em resulta, no sé, graciós també, ¿no? És que per això en la Sexta Noche haurien d'haver catalans, però catalans que no fueren de Ciutadanos. Ciutadanos. Claro, també. Ciutadano. És que volia dir Ciutadanos i Ciudadanos i se m'ha quedat així. És com parlen ells. Sí, claro. És com parlen ells, que parlen meitat en valencià, meitat en castellà. Doncs ja està. Eixa mateixa nit vaig anar a sopar, posé la tele, el primer que m'he vist és Soraya, dic, hòstia, vaig a deixar-ho a veure què diuen. I em va encantar perquè la primera o segona frase que va dir, vosaltres imagineu-vos a Soraya amb cara de circumstàncies, cabrejada, dient, sí, Rajoy ha parlat amb Pablo Iglesias i ha dit que no entenia res del que passava a Catalunya. Així ho va dir. Però en un rotllo com Rajoy, que s'acaba de despertar de la cesta de 3 hores amb la bava i caient, dient, què està passant? Així no ho va dir. Pablo Iglesias, què està passant? Què passa? On estic? Va ser una mica així. Qui soc? Sí. Qui soc i on estic i què faig? Una altra frase també memorable de Rajoy va ser que va ser portada, no sé, però era el titular de New York Times, que és citant a Rajoy, que deia heu declarat la independència, sí o no? Però així com, què està passant així? No entenc res. No m'he enterado. Yo ahí tengo que trencar una llanza a favor de Rajoy. Yo soy muy rajoyista también. O sea, yo creo que el tío es bo. O sea, el tío el defecte que té és que no té un equip de gent que li puga escriure discursos canyeros i tal, però el tio, dins del seu rotllo, per el que ell vol fer, ho fa de conya. El tio, després de tot aquest folló, el tio arriba i diu, ¿dependencia sí o no? Porque declarar para nada es tontería. Y el tío... No era així. No era així, era com...
heu dit moltes frases i no entenc. Sí o no? Què ha passat? Què ha passat? Sí, és un tema... I clar, en aquest moment el tio va desmuntar molta cosa, que per ell hi ha una opinió de dir aquest tio s'ha carregat l'independisme, no? Perquè el tio arriba i diu si l'heu declarada, 155 i no reconeixem i tal. Si no l'heu declarada, no passa res, seguim com ara, ja està, i punto, ja està. I clar, i tota la gent va dir, hòstia puta, o sea, no n'hi ha terme mig, no n'hi ha... O sea, va trencar totalment, o vos atreviu a declarar la independència i ahí a mi me doneu a mi peu per a fer totes les coses que realment vull fer, o si no, no passa res i tranquilos, adelante. Jo crec que era més un estat de no tinc ni puta idea del que està passant i ja està. També podria ser perquè és Mariano Rajoy, jo també que soc molt optimista aquest senyor, saps? Però també podries tindre tu perfecta raó. Parlant de Rajoy, també va dir una altra frase que és «Diàlogo? ¿Qué diálogo?» que també és molt definitori del que és Espanya. Sí. Com una frase esta crec que era de Lenin, de libertad, ¿para qué quieren libertad? ¿No? Una cosa així, que bueno, se va justificar perquè... O sea, és una frase que s'ha agafat una miqueta fora de context, però bueno, el que venia a dir és que sí, defensar la llibertat i tal, en gent que no té d'on viure, que no té on menjar, que no té feina, que no té perspectiva, que no té futur i que està, diguem-ne, mig esclavitzat en una fàbrica currant com un cabron, és una miqueta broma de mal gust, no? És una cosa que... Però bueno, sempre s'ha gastat com a, diguem-ne, forma d'atacar, diguem-ne, el comunisme, el socialisme, però la veritat està de diàlogo, que diàlogo, realment defineix molt el rajoyisme, Sí, i Espanya també. Una altra frase que defineix molt bé Espanya va ser la que va dir Girauta, de Ciutadanos, també, com li agrada a Paula, que és, a veure, és una frase d'un minut que es va tirar parlant i l'he resumit, però literalment va dir això, que va ser parlant del missatge que tenien mitjans internacionals, que estranyament ningú dona suport a la violència de l'1 d'octubre i tot això. Que raro. Sí, suposa que és la TV3. També són catalans. Fixa't, igual són catalanistes. Fora de bromes, algú, no recordé aquí, però per Twitter va dir que probablement New York Times estava subvencionada per la Generalitat, històries així, no sé. No, això va ser un tio, és que això vas comentar jo. Era un tio que en una tertulia... No, sense guix, no, era un altre senyor que en una tertulia deia, ya desde hace un mes se ve que el New York Times tiene una deriva catalanista o una deriva independentista. Sí. Anem a veure, és el New York Times, són els tios que crec que van destapar lo del Watergate i tal, és un periòdic, senyor, que té una redacció que són 400 tios ahí taca seguint la política europea i tal, i són tios que saben del tema mundo. No els pots dir que tenen una deriva catalanista. El que passa és que, jo què sé, és gent que ha examinat el tema, llegit antecedents històrics i tal, i ha dit, hòstia, pues és una regió que està fent una moguda per a independitzar-se i tal, i estan fent cosetes així, i se podrien independitzar, crec jo, no? Mirant més o menys el que van ser processos d'independència d'altres zones i tal. Hòstia, tio, que no pots dir aquestes coses de... És que té una deriva catalanista. Tu què sabràs que deriva té? És el New York Times, calla't la boca, tio. No sé, tio, és que és una cosa... Me flipa molt perquè, clar, en el moment que els traus de la seva zona de confort d'Espanya 1 i no 51, ja tot el més és terrorífic per a ells. Ja no ho entenen. O sigui, estan tan... O sigui, és una cosa que a mi també me va estressar una miqueta, dir, però no te pares tu en algun moment i dius, i si estaré equivocat? No. És el que estàvem dient, és el que estàvem dient també l'altre podcast, de, hòsties, no estaré equivocat? No, ells no tenen aquest problema. Viuen millor que nosaltres. O sigui, totalment. Bé, doncs, si això va dir una persona a Twitter, que pot tindre la repercussió que té Twitter, que és una puta merda. Crec que ho va dir per la tele. Però no me'n recordé, te vull tallar perquè no me'n recordé bé. Bé, doncs, això va dir Girauta, que va dir, literalment, en les últimes setmanes hem pogut comprovar com els mitjans internacionals han comprat una versió dels fets de Catalunya que coincideix amb aquella que ofereixen les autoritats colpistes. Colpista, pam! Sí. Com és possible que tenint un servei exterior de veritat, amb tantíssima gent que estan sobre el terreny, una diplomàcia privada, hagi aconseguit crear en l'imaginari internacional la idea de que l'Espanya actual té a veure res amb l'Espanya del franquisme? Fàcil. Això ho va dir. Fàcil perquè l'adoctrinament que s'ha portat gràcies al nivell d'educació d'imposició del català ha fet que inclús aplegue a Anglaterra i la BBC i altres d'això d'altres del món tinguin aquest pensament. És tot culpa
tot culpa de la immersió lingüística. I de VilaWeb. Tot. I de VilaWeb. O sigui, no hi ha més explicació que això, és per culpa de la immersió lingüística, no té altra. Jo m'imagino 2 o 3 generacions de periodistes estrangers que arriben a la facultat. Hola, bon dia, ens començarem aquest quatrimestre mirant TV3, taca. I a veure la TV3 tot un quatrimestre, tots els tios ahí en la facultat de periodisme de Harvard, mirant la TV3, mirant el Philip Brim, no? Mirant, que sé, persones humanes o malalts de tele o els primers programes que feia el Buenafuente o coses així, i ja a partir d'ahí 20 anys després, quan passa alguna cosa de Catalunya, se desperta alguna cosa en el seu cervell, rotllo el candidato de Manchuria, la pel·lícula de Manchurian Candidate, Catalunya, independència, comencen a escriure i ese adoctrinament que es va rentar el cervell en la facultat, no?, per començar a escriure a favor de la independència i tal. No sé, és que és una cosa que me flipa una miqueta, és això, les traus una miqueta del seu relat espanyol i ja tot és adoctrinat. Ja tot és una conspiració mundial contra Espanya. Evidentment. O sea, és que és molt graciós aquesta projecció que fan. O sea, m'agrada, o sea, no sé. Més frases. Pablo Casado, un dels grans d'Espanya, va dir no és qüestió d'esquerres i senyala l'esquerra, o qüestió de dretes i s'assenyala a si mateix. És llibertat i assenyala l'esquerra contra el totalitarisme i s'assenyala a si mateix. A més que aquestes coses em flipen. Ho fan inconscientment. És que és flipant. Són flipants, tio. Són bestials. Més frases d'aquestes inconscients, que com ja sabreu, l'1 d'octubre no va haver cap referèndum, absolutament res. Una altra frase va ser: no hubo censo alguno y se han efectuado denuncias por uso de datos personales en el censo. ¿Cómo? Es decir, no va a haber... Pero si no hubo censo alguno, ¿cómo va a haber una denuncia? ¿Por qué se gastaron datos en el censo? Ah, tu no saps perquè t'han adoctrinat. I ja està. Claro. T'han adoctrinat, no ho entens. Puta immersió lingüística. És que és tot per culpa de la immersió lingüística, estic segura. Sí. Una altra frase memorable, aquesta és brutal també. Al desfile han asistido, quan parla de desfilada és el 12 d'octubre, el dia ese de l'Espanya Gran. Al desfile han asistido todos los partidos, salvo los nacionalistas. Hostia, ¿qué han anat? Exacto. Y así que han anat. O sea, a la fiesta nacional solo han ido los partidos no nacionalistas. Que son Pero Pacma, eso pregunte, ¿qué han anat? Que no ha ningú a la manifestación. Home, el PP... Pacma, Partido Canábico y no sé. El PP no és nacionalista, és del sentit comú. Hòstia, que Paula, no. Tu es nota que has vist molt TV3 ahí amb el Musculman i demés. Musculman m'ha adoctrinat. Street Sharks també, coses així. Sin-chan, per així senir les trompes per ahí, sí. Hi ha per ahí alguna més? Alguna frase d'estes memorable més? O... Sí. Ara passem als diaris espanyols, òbviament, espanyols tots. Sí. El Mundo, parlant sobre la declaració d'independència, va dedicar la subtil violación sin gatillazo. Sí que és veritat, que jo no vaig poder ni fer retweet ni fer res. ¿Violación sin gatillazo? Sí. O violación que acabó en gatillazo, una cosa així, o no me recordé. Qué asco. Sí, però és a dir, no hi ha més temes en el món que pugui... No, violación con gatillazo, perdó. Violación con gatillazo, una cosa així. Que fort. Sí. Això ja és més normal. Jo no sé, els feixistes, a banda, és a dir, a veure, tu pots ser d'esquerra, centredreta, tal... Una persona centredreta té una ideologia política de dreta, però és que els feixistes sempre estan enfadats i sempre estan pensant en violacions. Jo no sé què passa. Sí, és un tema una miqueta d'aquella... Com va preguntar Requeni, un usuari valencià, sí. ¿Por qué los fachas siempre están cabreados? Sí. Hòstia, una altra frase... Sí, Pablo? Digues. No, tu. No, vale, la sexta, no? Parla vostè. Tu, perfecte. Vale, més frases del Mundo, que ara, com sabeu, la propera paret a tombar és l'ensenyament en Catalunya. I ara, clar, des de fa un mes, en Catalunya estan adoctrinant a xiquets, així a fàbrica, com si fos una fàbrica. Sí, de veres. Entres ahí, com si fos la taronja mecànica, però el mateix amb TV3. Bé, doncs la frase era: així és l'adoctrinament a les escoles. Sí. Citen a una suposada professora que diu:
xiquets, avui no farem matemàtiques, farem, redoble de tambors, Infocat. Infocat és... Bona pregunta que no han respost en el diari. Infocat, com va comentar el compte de Twitter de bombers catalans, Infocat és el pla de protecció civil contra incendis forestals. Ells s'havien confós en una cosa que es diu Infocar, que crec que és un informatiu orientat a xiquets en materials pedagògics per a poder fer servir a l'aula i tal. Adoctrinament. Que és una cosa que realment està... No, en aquest tema va ser una miqueta perillós perquè és una cosa que estan venent des de fa molt de temps, que és un atac a l'educació i tal. Ja crec que David Marzal ha fet un fil de Twitter molt interessant i mireu, és que tot el que s'ensenya és una cosa que passa per inspectors, se fa un currículum, l'aprova el conseller, l'aprova el ministre... És impossible adoctrinar a la gent. O sigui, realment, i des del punt de vista també pràctic, si se pogués adoctrinar als xiquets, probablement ningú no se drogaria, per exemple. O sigui, perquè també, no? Podríem evitar que la gent consumís la cocaïna, però que se'n fa l'open és igual. O sigui, jo què sé, en quin cap això, no? Si se pogués adoctrinar a la gent, sempre governarien els mateixos. Oh, wait. Home, en Espanya passa. Ops. Per això dir, ops. No ho sé, és que... sí, però vull recopilar. És a dir, el Mundo s'estava queixant de que els xiquets estaven deixant matemàtiques per fer Infocat. És simplement, que pot ser que haguera passat, que és lo típic, que van els bombers i et diuen, mira, tenim un pla, si veieu un foc en el bosc, que heu de cridar als vostres pares, que criden a aquest telèfon. Doncs això és l'adoctrinament. Més tema, més frases... El País. Hòstia, és que estic llegint les frases i m'estic descollonant. A veure com puc dir això sense riure. Un titular del País, és a dir, un titular d'una persona que cobra per dir això, diu, hasta la cabra de la legión huele a libertad. M'ho estava esperant. Bravo. És golfo. Hasta la cabra. Huele a libertad. Si heu vist... No vull saber de què m'agrada la llibertat, per favor. Llibertat espanyola. Preferís quedarme en la dictadura. Hòstia puta. És que... Una cosa que m'ha flipat també molt era en la història aquesta del 12 d'octubre, la desfilada, és que van ficar un cotxe de policia i en el capó de davant una plataforma i anava un gos. És a dir, era com una mena de portaestandard, però amb un gosset. Sí. Ja veus, a lo loco. Que seria de patrulla canina, anava a dir. Que de la secció de... Home, els gossos aquests que tenen als aeroports i tot això, per a pillar la cocaïna i que després diuen hem pillat 2 quilos però et posem 1 quilo, doncs seria d'això. Sí. Home, esa falopa ha de ser de compuesto. O sea, és un tema que és... Més frases... Tens alguna frase més o...? Sí, un parell més. Una frase també del País, aquesta molt bona, que és d'un atracador que està en Cambrians, em sembla, en Catalunya, ha demanat eixir de la presó catalana en cas d'independència, ja que la Generalitat no reconeixeria les lleis espanyoles que li van empresonar. I fins i tot va demanar un habeas corpus. És a dir, Catalunya s'independitza, a mi m'ha empresonat la llei espanyola, eixiré lliure. Ja està. Claro. O por lo menos que lo trasladen a una presó castellonenca. No, més no, per favor. Però iba a rodar el tema, ho va fer una xica valenciana que està vivint des de fa molts anys a Barcelona. A Catalunya, A Catalunya, que se veu que està per la seva faena, ja treballa tema de... No sé exactament on treballa, no vull dir cap mentida, però sí que rep així alguna comunicació de tema empresarial, rotllo spam, una miqueta de serveis empresarials i tal, i n'hi havia un que en 24 hores te porten l'empresa de qualsevol punt de Barcelona a Castelló de la Plana. Sí. Fet advocats en Castelló de la Plana, que ha vist moviment, ha comprat SLs i tal desactivades de Castelló de la Plana i se veu que en 24 hores ells fan la feina que se tinga que fer per aportar qualsevol empresa catalana a Castelló de la Plana en 24 hores. I m'ha semblat interessant. Digo, hòstia, s'estan passant una miqueta. I ahí van a començar, uy, tienen aeropuerto, allí tienen aeropuerto, madre mía, aeropuerto. Jo, calleu-se ja, per favor. Bé, i l'última frase, que com sempre, tot l'últim és lo millor, és de Alerta Digital. Hòstia. Ja vos podeu imaginar. Bé, el 12 d'octubre vau veure que en Albacete, remarque Albacete no és Catalunya, per ara. Perquè ja sabeu els catalans com són. Són uns imperialistes. Han aconseguit el País Valencià, Mallorca i ara se m'ha per Albacete i Múrcia. Tothom ho sap. Albacete.
Albacete. Y Guadalajara. Y Guadalajara. Eren bonicos. Una pichat, Guadalajara. Sí. Se m'omple la boca. Digues. Un pilot de l'exèrcit espanyol va morir en un accident d'aviació, però va morir en Albacete. Va eixir d'Albacete, va morir en Albacete. Va morir a les Soles? Segons Alerta Digital, no. I el titular és: mor un pilot de l'exèrcit que tornava de la desfilada del 12 d'octubre al estavellar-se el seu avió a Albacete enmig de la rebel·lió colpista catalana. Exacte. Catalunya és la culpable de tot. Catalunya és l'origen del mal, de tot. Jo crec que sí. Tot el que passa. Jo, si em disculpeu, jo crec que en aquesta empresa, en Alerta Digital, n'hi ha un plus per fer notícies de Catalunya. Aleshores n'hi ha, rotllo, un bot que va llegir les notícies que publiquen i tal, i si parles de Catalunya se veu que se cobra una miqueta més. Aleshores està tot el món de... En mitad del desafío soberanista catalán, el deshielo del Ártico ha aumentado un 10%. Sí. Enviar. Y tú, bueno, ja, a funcionar. No sé, coses així, no? La veritat és que, clar, és això. És que n'hi ha algunes voltes que la manipulació és burda, i la manipulació és evident que diu frenada per una barbaritat. Però, clar, estem parlant que està ahí, no? És 24 hores al dia a mitjans de comunicació pretendudament seriosos que estan ficant, diguem-ne, tota l'atenció en això, mentre a Venezuela a saber què estarà passant. Estic també preocupat per aquest tema. Venezuela ja no ha passat res. Venezuela ja s'ha arreglat el món, ho sabeu, això? Això jo va comentar algú, no me recordo si sou algun de vosaltres o vaig llegir per ahí, de que por Caracas podría salir Nicolás Maduro desnudo con un lanzallamas comiendo bebés, que no passaria res. O sea, ara mateix pot estar en un llançadament cremant coses, hi ha un bebè, me lo como, i tothom passant d'ell i passant de Venezuela sense cap problema perquè estem tots així en... Després també a Rússia se veu que el tema de Catalunya s'ha popularitzat molt, fins i tot... És que per TV3 per adoctrinament català i a Rússia. El tema és que inclús la Federació Russa de Futbol va convidar de forma, crec que no oficial, al Barcelona a jugar a la Lliga Russa, que va ser una cosa molt interessant, molt graciós, i se veu que es queixava alguna persona de que realment tot eren notícies de Catalunya. O, diguem-ne que les notícies de Catalunya tenien un paper molt important a la televisió russa. A Vladimir Putin, tot el que siga putejar i debilitar un país occidental li interessa, le mola, le renta. Per tant, ja se veu ahí tot el tema d'Assange i tal, molt ficat en aquest tema, té una explicació. Ha elegit estratègicament debilitar països europeus i mostrar les debilitats i contradiccions que té Europa i Occident en general és una cosa que a ell li interessa i s'ha d'entendre com una cosa geoestratègica, que ni és ni bo ni és roïn, és geoestratègica pura d'ell. I clar, hi havia algú per dir, hòstia, Catalunya és la Venezuela de los rusos. I em va fer moltíssima gràcia, no? Vas dir, hòstia, és que és així, és que quan te passa així no ho veus, perquè estàs... Ho veus també, no? Però diguem-ne que és el que estem dient, no? Que quan ho fa un altre, diu, està manipulant. Tu no veus com te manipulen a ti, però quan ho fa un altre, directament dius, hòstia, està manipulant, i dius, hòstia, coño, donat compte de que així s'està fent també, o sigui, no sé. No sé si podem tocar alguna coseta més o... És que jo volia dir una coseta superràpida d'última hora, i és que tota l'operació aquesta que estan fent a Catalunya, aquesta d'enviar el vaixell Piolín i deixar-lo 2 setmanes i després una altra setmana i ara una altra, té nom. El nom de l'operació és, atenció, Operación Copérnico. ¡Que soy Copérnico! Vinga, m'agrada. Això eren aplaudiments en el al revés, ¿vale? Però... Sí. És que se me oblida de que no hi ha càmera i que no tinc que fer les gilipolles, però bueno... Que... Home, estic fent un polles bastant gilipolles. Que Copèrnic va ser una persona que va dir que igual que la Terra no, com era, que el Sol no gira envoltant la Terra, que és al revés, i tot el que va passar, doncs, han decidit posar-li eixe nom a l'operació de Catalunya. No sé, ells sabran. Ells sabran. Jo no sé exactament com se trien els noms de les coses. Són coses de policia que ja no entenc tampoc. Sí. Com la cabra i tot això. Sí, no ho entenem.
Sí. Bueno, no sé si em dona temps per alguna coseta més. És que, clar, hem menjat una miqueta de temps en tot això de València. La setmana que ve que parlem, i si puc parlaré del Tinder, que ja ho he retrasat, i del Tinder INDP. Sí que és veritat, estem anunciant-lo diversos dies i és una llàstima perquè ja som 2 dies. Pues farem el dia de Paula, el proper dia serà el dia de Paula. I el dia de Paula. Especial Paula. Ole! Sí, vale. Faràs la primera secció tu i tal, i així faràs com jo, te menjaràs tot el temps que voldràs i ja es deixaràs una miqueta de rebuig i ha funcionat. Sí, me sembla molt bé. Ja més o menys... No? Ho hem tocat tot? Sí, tot. Està bé. Bon podcast. Pues no res, com tots, genial com tots. Acomiadar-nos, no m'hi sé la paraula, de tots vosaltres. Això no és veritat. Doneu-li al like, apuntar-vos a iVoox i aquestes coses. Ens podeu trobar a Twitter, @això no és veritat, també a Facebook, això no és veritat, i crec que Suecanismes també té alguna cosa per ahí a dir. I el trobeu, fiqueu Suecanismes perquè se va canviar de compte i tal, i ara no sé quin... Fiqueu Suecanismes a Twitter i li dieu coses. De fet, Sueca_sanismes. De fet, té una entrada en Facebook que és tot un programa nostre escrit com si fos ell. Sí, era un llibre també. Podria ser. Busqueu Suecanismes a iVoox, igual és això, però en la seva veu, i hora i pico d'ell parlant, fent les nostres veus i fent les nostres coses i interrompint-se a si mateix i demanant-se disculpes per haver-se interrompit i tot. Molt bé, pues no res, lo deixem així. Esperem tornar pronte en un programa una miqueta més graciós, perquè aquest no... Per almenys la meva part no ha estat molt graciosa per les circumstàncies i tal, però tornarem a ensinar les risses, les coses absurdes i no res, a passar-ho bé. Si la fiscalia es deixa. Si la fiscalia es deixa, ho passarem bé. Molt bé, no patiu, ens veiem per ahí. Recordeu, això no és veritat. Una vesprada. Adéu. Brisa, que avui m'acompanya, mirar al cel, sentint-me viva foc, cremant els records, records encara em fan tombar el meu món al cel. Els carrers de València, acorralades, golpejades, humiliades, som els carrers de València, plenes d'amor i d'il·lusió, plena guerra. Encara recordem les mirades, les compitades a les companyes encara. Recordem les mirades a nostres barris que ens amenacen orgull. El crit antifeixista, el poble organitzant resistències mai no podran a nosaltres. El 9 d'octubre serem les barricades. Si hem passat molts anys fent castells d'arena, peces del desert, fent més lleu l'espera. Si hem passat la llarga nit mirant. Si hem passat molts anys fent castells d'arena, peces del desert, fent més lleu l'espera. Si hem passat la llarga nit mirant. Fàtic de polítics feixistes, Toni Cantó alimentat del braverisme, jutges, advocades corruptes, perpetuen tots els pilars del franquisme. Espanya, pensió de pobles, de cultures, no ens oblidem de les exiliades, no es borrarà la memòria, serem milers d'Anna Gabriel. Tot policia Montetxea, ha soñat 3 anys de les companyes d'Alsàcia, tot policia Montetxea.